Fundado en 2012, un equipo de barrio, los vecinos se volcaron. I amb aquesta música engeguem la tercera entrega de la sèrie d'entrevistes per conèixer tots els premiats dels Premis Zones Mediterrània 2022, gent de l'àmbit nacional i internacional amb compromís amb la societat, la igualtat i la solidaritat. Compromís i defensa del planeta, el medi ambient i els drets humans, en definitiva, defensant un món millor. Avui mirem a la nostra ciutat i parlem d'esports. El futbol en femení de Tarragona es viu al Racing Club de Futbol de Bonavista, ja que és una de les entitats esportives amb més història de la ciutat. En els últims anys, el club ha destacat per la seva ferma apostar per recuperar el futbol femení i alçar-lo al mateix nivell que el masculí. Actualment, el club compta amb 4 equips femenins competint en amateur i per explicar-ho tenim amb nosaltres el seu entrenador, el Jou Acero. Moltes gràcies per venir, Jou. Soc el vicepresident del futbol femení, no soc entrenador. L'entrenador, el vicepresident. Disculpa. El meu fill és entrenador d'un equip que es diu igual que jo, igual per això us ha donat a l'equívoc, però bueno, és igual. Tots fem de tot, eh? Els clubs de barri tots fem de tot. D'entrenador no he fet... Bueno, un dia que van expulsar un entrenador que em vaig quedar a mitja part, però no serveixo per entrenador jo. Doncs qui està en aquest sentit de la gestió, el vicepresident, m'agradaria primer parlar de com neix aquesta proposta del futbol femení, aquesta aposta que ja porta temps, no? Amb això que dius, no? Un equip de barri i en aquest cas un equip apostant pel futbol femení. Bé, nosaltres vam arrencar fa uns anys un equip femení, no va acabar de rutllar perquè el futbol femení té les seves complicacions, com el masculí, però el femení té les seves, i fa 3 anys va venir un noi que és company meu de junta, el Dani, que és el secretari i és entrenador d'un equip, ell sí que fa d'entrenador, i vam arrencar amb un equipet, dic així perquè era un equipet d'una lliga de futbol 7, i vam creure que era important apostar pel futbol femení. Vam trobar que hi havia un forat al barri de Bonavista, Canonja, Campclar, tot l'àmbit de Tarragona, no hi havia cap equip que tingués una continuïtat de 4 línies com tenim nosaltres, i l'any passat ja vam fer 2 equips i aquest any hem fet 4. 4 que en veritat són 5 perquè tenim el Nàstic de Tarragona, que nosaltres som el filial. Vull dir, la nostra aspiració és fer un projecte gran però que les bones jugadores acabin al primer equip del Nàstic, i així ho hem pactat amb el president i tenim un conveni firmat per 4 anys. Elles juguen i entrenen a Bonavista, que és molt important perquè sempre s'omple la boca la gent de descentralitzar la ciutat de Tarragona. Nosaltres hem sigut un clar exemple. El Nàstic de Tarragona està jugant i entrenant a Bonavista. Nosaltres tenim a prop que no és menor, de 100 noies practicant durant la setmana futbol femení a Bonavista. I jo em sento molt orgullós i la meva junta directiva també. Uh-huh. Parlem precisament d'aquest conveni que esmentaves, no? Amb el Gimnàstic de Tarragona. És un equip que ha engegat aquesta temporada, que té un anyet i ara funciona com a filial. Això és una mostra, no? de que està agafant força el futbol quan un equip com el Gimnàstic de Tarragona diu ara és el moment de fer un equip femení. Sí, todo empezó con Ángel Juárez, ¿no? Perquè el dia de la recollida solidària de la platja Llarga, que vam trobar el presi del Nàstic i jo, que el conec fa anys, i jo li vaig proposar, dic, Josep Maria, dic, escolta, nosaltres tenim una base i ens agradaria que l'amateur fos vostre. Vam començar a treballar, ho hem treballat molt l'Adrián Rosales, que és el coordinador del Nàstic i servidor, i tenim ara un equip que, mira, perquè facis una idea, que estem jugant un torneig que ara marxaré d'aquí contra el Real Madrid, Hernani, equips internacionals, i ja una jugadora nostra cadet a mitja temporada ja va passar a primera plantilla del Nàstic, i aquest torneig hem tingut una juvenil i una cadet jugant amb el Nàstic com jugadores més, no ho notaves, i és molt important. És molt important perquè el futbol femení són faves comptades ara mateix a la província de Tarragona. Vull dir, a la categoria juvenil està el Riudoms, està el Calafell, està el Cambrils i nosaltres, 4 equips a tota la província de Tarragona. Clar, són més potents que nosaltres perquè porten més anys, aviat els igualarem, però clar, on han d'anar a buscar jugadores? Les venien a buscar nosaltres. Quina manera vaig trobar jo per evitar això? El paraigües del Nàstic. Ara les meves jugadores estan il·lusionades perquè acabaran la majoria. Ara mateix tenim un juvenil que té 5 o 6 jugadores que perfectament podrien jugar al primer equip del Nàstic de Tarragona. I ja no marxaran. Es quedaran a Tarragona amb el projecte nostre, una mica perquè sigui futbolero com l'Adam de Barcelona. L'Adam té una gran escola de futbol base, però no té amateur. Doncs nosaltres aspirem a això. O tindre un amateur fluixet que sigui el Nàstic B i un Nàstic potent pujant de categories, perquè jo amb el president del Nàstic hem parlat, home, aquest any vam fer l'equip en 15 dies i estem quarts a la classificació, jo crec que està prou bé. L'any que ve l'objectiu ha de ser pujar, evidentment. Mm-hmm. Sí. Hi ha un... I nosaltres continuem formant jugadores, evidentment. Hi ha una cosa que us caracteritza també, que és l'aposta que heu fet per les samarretes. Cada any apostant-la per una lluita determinada, per exemple, ho està amb els drets LGTBI. Clar, això potser té molt a veure també amb tot això, no? De ser un equip de barri, ser un equip involucrat també amb causes socials. Moltíssim. El Racing de Bonavista, t'haig de dir que la part amateur, de nois i tal, sempre hem tingut molta vinculació social, sempre hem col·laborat moltíssim amb el menjador social del barri, sempre hem fet recollides amb Càritas i tot això. Amb la part femenina, doncs també, vam començar fa 2 anys amb una samarreta per Todos en Azul,
L'any passat van fer una samarreta LGTBI, inspirada una mica amb el Rayo Vallecano, perquè és un equip molt potent amb això, i aquest any hem fet una a favor del càncer, diguéssim, no? Cada any intentem fer una segona equipació solidària, que de fet la samarreta LGTBI va venir l'Àngel Juárez amb la coordinadora de LGTBI de la província de Tarragona, va ser un acte molt maco i li vam regalar una a l'Àngel i una altra a la Verónica Moreno, que és la coordinadora, que ens està apoyant molt. Jo vaig veure la samarreta aquesta i vaig pensar molt en el Rayo, no? Que sí, sempre s'ha vist com un equip involucrat en aquestes causes. La va dissenyar el meu fill, que té una col·lecció de samarretes de futbol que igual té 100, i ell va dir, papa, tenemos que hacer una camiseta para el femenino, i la va dissenyar ell i tal, i ha quedat molt xula, sí, sí. Clar, jo crec que aquesta és una concepció que a vegades es té, a vegades no, de les entitats esportives, a més entitats com aquestes, que poden ser més petites, com una entitat social més, no? Perquè al final l'esport és una cosa que s'ha de reivindicar com a saludable, que ensenya valors, llavors és una entitat no només esportiva, sinó social, és el que haurien de ser més o menys totes, i més aquestes estan vinculades amb una ciutat o amb un barri. La nostra feina de la directiva, pensa que som 5 directius que treballin el dia a dia, perquè hi ha gent que treballa. No, tenim la sort que tenim 3 directius joves prejubilats, que això també ens ajuda molt, i un altre i jo que treballem. Però nosaltres ja fa temps que la directiva vam decidir que un altre directiu, el Dani i jo, ens dediquéssim quasi full time al femení i els altres 3 al masculí. I tenim un coordinador per al masculí i tenim un coordinador per al femení. Tenim un Instagram pel club i un altre pel femení. Vull dir, dintre del club, com una mini estructura, no?, per dedicar-se full time al femení. És el que deies tu, nosaltres evidentment tenim LGTBI al futbol femení, tots els equips ho tenen, i tenim noies marroquins, que ara per cert amb el Ramadan estem patint, tenim noies de Senegal, tenim noies colombianes, argentines, vull dir, tenim una mini ONU, que és la realitat del barri i de la ciutat, perquè també el nucli dur dels equips és de Bonavista, però tenim noies de Tarragona Capital, de Sant Salvador, de Camp Clar, de la Canonja, una mica la realitat de tota la ciutat, que juguen i entrenen a Bonavista. Parlant d'aquesta aposta, de com el Nàstic està buscant l'ascens, s'està com bullint alguna cosa, no sé, quin futur veuries tu en el futbol femení, que sembla que tot just està engegant per aquí al territori, però que hi ha propostes realment interessants i que podria arribar a ser alguna cosa competitiu, com veiem al Barça, no? A mi m'agradaria fer una crida als equips de la província de Tarragona, perquè clar, pensa que nosaltres tenim un amateur F7, que vindria a ser un equip més de competició, que juguen les jugadores que tenen menys minuts als altres equips, però tenim un infantil, que l'any infantil a l'Evi barrejat, que l'any que ve l'objectiu és dividir-lo en 2. Un infantil, un cadet i un juvenil, que perquè et facis una idea són competicions de 16 equips i hi ha 4 o 5 a la província de Tarragona. Això què significa? Que hem de fer 10 desplaçaments per equip, uns 30 i pico, a Barcelona, amb el preu que està la benzina. Amb els pares que tenim, que molts, doncs, alguns estan a l'atur, no estan bé, l'economia no va bé, és un reflex de la societat. Jo l'altre dia li deia a un candidat de la federació que ens va vindre a veure perquè li va interessar molt l'aposta, dic, escolta, parlem-hi, no?, perquè hem de buscar grans patrocinadors, parlem-hi amb un gran patrocinador que ens ajudi els pares de barri a portar les noies a Barcelona, perquè anem amb cotxes particulars i anar i tornar a Barcelona són 30 euros de benzina avui en dia, imagina't, cada setmana sí, setmana no, a Barcelona. A mi m'agradaria que llocs com a Valls o jocs importants, Montblanc, que tenen equips de futbol 7, que apostin pel futbol 11 i que no ens deixin sols, perquè ja et dic, ara mateix el que et diré és molt fort, eh? A la comarca del Tarragonès, l'únic equip de futbol 11 de bàsquet és el juvenil del Racing de Bonavista. No hi ha cap equip més a tota la comarca del Tarragonès. Hi ha equips de futbol 7, hi ha un equip de futbol 11, hi ha un equip de futbol 7 amateur, però de base juvenil futbol 11, a Riudoms, Cambrils, Calafell i nosaltres, a tota la província de Tarragona. Clar, els desplaçaments, clar, després de Setmana Santa anem a jugar a Levante les Planes. Fa 2 setmanes vam anar a Viladecans, fa 4 setmanes vam anar a Pallejà. Clar, són molts calés i nosaltres, evidentment, som un club humil i de barri. I també faig una crida a les institucions que considerem que ens podrien ajudar, públiques, que ens podrien ajudar molt més, molt més. Precisament aquests dies està jugant a Salou, un torneig internacional, on hi ha algunes de les noies són allà presents. Clar, què significa aquest punt de trobada per les jugadores, no? Que poden veure equips més grans, el que han assolit, i poden compartir experiències amb noies que estan vivint el futbol com ho volen viure elles i com ho viuen. Molt nervioses i molt emocionades. Clar, ma filla, que per desgràcia meva és del Real Madrid, jo soc culer, m'ha sortit merengue, juga amb el Nàstic i van jugar contra el Madrid i va dir, papa, tengo ganas de llorar, no? Estava emocionada de jugar contra el Real Madrid, no?
les més petites nostres han jugat contra l'Espanyol, que van perdre 3-1, que és un resultat molt digne, van guanyar un altre, el Nàstic, anem guanyant i perdent. Lo important és que estem competint. Sabem que no podem guanyar un torneig al Real Madrid, no ens fem trampes al solitari, però hem competit, no? Hem guanyat un partit, hem empatat un i hem perdut un altre. Bueno, és molt maco veure noies, ja no hi ha moltes noies daneses, nòrdiques i equips del País Basc, perquè l'organitzador del torneig és un president de l'equip que es diu l'Antiguoco, que he fet una mica de relació, que estem intentant que l'any que ve fer alguna cosa a Bonavista, que m'ha dit de portar el PSG, el Real Madrid. A mi m'emocionaria molt que el camp municipal de Bonavista poguessin jugar aquests equips, que és un camp molt maco, té 1.200 persones i és un estadi que està molt bé. Doncs molt important, vull dir, per la formació d'elles i per veure lo típic, no? No som unes loques que estem jugant a futbol, no? Ara fa poc vam muntar un autobús juntament amb el Nàstic i vam anar a veure el partit del Real Madrid al Camp Nou, va ser molt emocionant, no? Van anar noies del Racing, del Nàstic. Pensa que tu vas hi ha noies ja que les veus per allí, que ja no porten la samarreta de Messi i ara d'Ansu Fati, porten la de l'Alexia, no? Això és molt important, eh? És molt important. Ahir la selecció espanyola es va classificar pel Mundial. Ajuda. Aquesta part mediàtica, no? Que el que tinguem al Barça, que segurament és el millor equip d'Europa, ens ajuda moltíssim, perquè cada vegada hi ha més noies, no? Cada setmana ens van trucant noies que volen sumar-se al projecte. Ara les fem entrenar per de cara a l'any que ve ja ficar-les amb algun equip, perquè nosaltres volem que totes les noies juguin a futbol. Tindrem equips més bons o més fluixets, però que totes les que vinguin a jugar puguin jugar a futbol. Clar, jo t'anava a preguntar sobre això, els referents, no? O sigui, s'ha vist com Alexia Putella s'ha estat convertida en una autèntica ídola, l'altre dia 90.000 persones al Camp Nou. M'imagino que això al futbol base s'ha de notar, perquè si ara tenim Alexia Putellas, d'aquí uns anys, aquí podríem tenir, si hi ha noies que realment estan fent el pas, que moltes altres no l'hauran fet, per això que dius, perquè no han vist un equip d'alta competició femení i no han vist que el futbol sigui algo que puguin jugar les noies. Si ara ja tenim jugadores com Alexia Putellas, d'aquí uns anys, les que estan a futbol base, podem trobar moltíssima qualitat i moltíssima més competició. I a més, el futbol femení, jo ho estic descobrint a marxes forçades, perquè jo vinc del món del bàsquet, jo he jugat i he sigut entrenador i directiu de bàsquet, però els meus fills, el meu fill juga a l'amateur i la meva filla al femení, ara al Nàstic, clar, me vaig tindre que involucrar perquè tenia els dos fills tota la setmana a Bonavista. Jo ho estic descobrint ara, no? Però el que dius és totalment cert. Vull dir, clar, tindre jugadores com aquestes et dona un ampli ventall de poder millorar, no? Perquè tenen un referent, no? Els partits de futbol femení de la Champions tenen moltíssima audiència. Jo els miro tots. Ara vindrà el Wolfsburgo. Estem intentant també fer un viatge per anar a veure el Wolfsburgo, no? Portàvem uns anys de retard amb altres països europeus i ara ens estem equiparant. I això és molt, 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 molt important. Molt important, eh? Vull dir, que les noies tinguin referents. I, home, clar, a la meva filla li agrada el Cristiano Ronaldo, però ara ja em diu, me gusta mucho la Claudia Pina, me gusta la Misha del Madrid, no? Ja tens, continuen havent els masculins, no? Messi, Cristiano, tal, però ja tens Alexia, Aitana Bonmatí. Mira, t'explicaré una anècdota. A mitja temporada, nosaltres l'any que ve serem filial del Nàstic, és a dir, el trànsit de que una juvenil nostra pugui jugar amb el Nàstic i a la setmana següent pugui tornar a jugar amb el juvenil del Racing, es podrà fer. Aquest any, com ho vam fer tard, tenim la vinculació, però no es podia donar això. I teníem una jugadora del cadet juvenil amb 14 anys i em va vindre a buscar l'entrenador del primer equip del Nàstic i em va dir, no, la quiero subir al primer equip. Digo, pero si tiene 14 años. I el coordinador del Nàstic em diu, escolta, el Barça B, la mitjana d'edat són 16 anys. Vull dir, el futbol femení pugen abans les noies, que ara tenim el Barça, que té el Gavi, l'Ansu Fati. Això amb el futbol femení ja fa anys que s'està donant. O sigui, les jugadores joves cada vegada apreten més a les més grans, també per una cosa, perquè hi ha jugadores que comencen a jugar amb una edat i ara cada vegada comencen a jugar més aviat. I això apreta molt a les de dalt i pugen cada vegada. Ja et dic, ahir el Nàstic tenia una jugadora de 14, una de 15 i una de 16, del Racing les tres jugant, i no es va notar, eh? Vull dir, van jugar, una va jugar 30, l'altra 40, vull dir, van jugar i van... No, tu estaves com a espectador i no haguessis dit, ostres, estàs més flojita que l'altra. No, eren jugadores iguals, eh? Vull dir, això és molt important. Ja per anar acabant, recuperaré el tema econòmic, que és la gran dificultat que has esmentat abans. Clar, veient aquestes situacions que veiem al Barça, al Madrid també, i altres equips europeus que estan agafant molta força i molta visibilitat, que la gent està pagant per anar a veure'ls, que això és al final el que dona diners, s'acaba una mica aquesta excusa de que el futbol femení no genera diners, i jo crec que les marques, no sé si podríem fer una crida, de que realment això és molt potent i que a més és una visibilitat de que estàs apostant per una cosa que està creixent, que es necessita fer ja aquest pas, no? Mira, jo estic intentant tancar dos patrocinis importants per l'any que ve que ens donarien molt l'oxigen, i tot ens ha vingut pel femení. Hi ha una marca important de roba que ens vol vestir a un preu molt econòmic i tot ha vingut pel femení. Llavors, clar, nosaltres també, el femení ens ajuda a potenciar el masculí, que és curiós, perquè, clar, el futbol amateur de barri
és deficitari de per si, ja t'ho dic ara. Vull dir, nosaltres tenim un 20, un 30% de noies que no és que no vulguin pagar, és que no poden pagar. Llavors, bueno, doncs els directius patrocinem alguna jugadora. Per exemple, ara hi ha una cosa molt bonica, que és que els entrenadors que cobren 2 duros i han dit, escolta, el que queda de temporada no cobrem i paguem les quotes de les noies, perquè clar, hi ha uns gastos fixes que són arbitratges, inscripcions d'equips, això s'ha de pagar. I sí que és veritat que la federació actual bonifica alguna cosa, però a mi el que m'està agradant molt és que, clar, ara hi ha eleccions a la federació, i jo ja he parlat amb 2 precandidats que ens han vingut a buscar. Tots dos ens han vingut a buscar dient que hi haurà una estructura pròpia del futbol femení, que no tinguis que trucar un telèfon a Barcelona o a Tarragona i et diguin, no, és que esto hay que hablar con... No, femení independent. I hi ha un candidat que m'agrada molt, no faré campanya aquí, però que un 25 o un 30% de la junta directiva seran dones i tindran una estructura de dones. I me va portar una noia bona del futbol femení, exjugadora professional, i ens va donar una xerrada allí del que volen fer. I m'ha agradat molt que... Jo he sigut polític i sé que les campanyes electorals es promet molt, no? Però m'ha agradat molt que hi hagi candidats que prometin molt coses per al futbol femení. És molt important, això. És molt important perquè... te l'equiparen quasi al masculí, que no som iguals, però que a les seves campanyes electorals, jo crec que és les primeres eleccions a la federació, que hi haurà candidats que portaran un programa propi pel futbol femení, i això també és molt important. Tant de bo puguem fer una entrevista d'aquí un temps parlant de lo bé que està tot i de lo bé que està equiparat i aquestes idees que han sortit d'aquí segueixin endavant. Moltíssimes gràcies, jo, vicepresident del Futbol Club Racing Buenavista. Racing Club de Futbol. Ves? M'he equivocat. No passa res, no preocupis. Com que m'aixecaré molt, t'ho aprendràs al final bé. Sí. Moltíssimes gràcies per venir i moltíssimes gràcies a tots per escoltar-nos.